La novena escola d'estiu Walter Benjamin a Portbou s'ha titulat Història i memòria, exili i resistència. Walter Benjamin va dir que l'historiador és qui construeix la història, però que la memòria és el que li dona sentit. Aquests han estat els eixos principals de discussió d'aquesta edició de l'Escola d'Estiu Walter Benjamin. Hem parlat principalment de l'exili com a resistència i especialment d'aquell exili nord-sud del qual no es parla, d'aquells alemanys austríacs que van travessar els Pirineus vers la Mediterrània i que molts d'ells van passar per Portbou, com Heinrich Mann, com Franz Werfel, Alma Mahler i part de la família Mann. D'altra banda, també hem parlat de la mediació en conflictes internacionals amb la presència de l'advocat Jordi Palou Loverdos. També hem tingut present la qüestió femenina a dins del conjunt dels exiliats, com és el cas de la Hannah Arendt, que s'ha parlat de tot el seu conflicte amb el judici Heimann a Jerusalem, i també de les escriptores de la generació del 27, escriptores i pintores, que moltes d'elles van patir exili, presentant el llibre de La Sin Sombrero de la Tània Batlló. Enguany, l'Escola d'Estiu Walter Benjamin ha gaudit de la col·laboració de dues doctorandes de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, la UNED, amb dos temes curiosos. Per una banda, Sara Barroso ha tractat l'escrit de Benjamin, Destí i caràcter, i per altra banda, Maria Jalpí ha tractat el tema del teatre moscovita durant el temps que Walter Benjamin va fer una estada llarga a Moscou a final de l'any 26 i que va donar lloc al seu escrit Diari de Moscou. També s'ha presentat el llibre Paul Celan i Walter Benjamin en correspondència amb la projecció del film Les aigües del riu Bug, de Marc Sanyol, que és un film basat en la deportació d'aquesta zona que avui és Ucraïna, entre Ucraïna i Rússia, i que aquest riu fa de frontera, que sempre ha estat un pou de conflictes i que la família de Paul Celan va ser justament en aquesta zona deportada i exterminada. D'altra banda, també en relació a l'exili hi ha hagut l'exposició d'Espe Pons titulada Flucht, que també vol dir fugida, vol dir exili, en què Espe Pons ha treballat un tema específic nou, fent fotografies per a un fotollibre que ha titulat Flucht i que ha tingut una gran acollida, sobretot també a França, a part de Portbou i del nostre país. S'ha projectat un altre film de Christian Caban titulat Walter Benjamin, exilé de l'existence, exiliat de l'existència. Per últim, s'ha fet un homenatge a Franz Kafka, avançant-nos al que serà el centenari de l'any del seu naixement, el 2024. La Fundació Angelus Novus ha publicat un nou llibre que es diu Walter Benjamin enfront de la tempesta del progrés, una traducció d'una aportació assagística d'Agnès Sinaí que situa Benjamin com a precursor de les teories de decreixement. Per acabar de reblar les activitats d'aquesta escola d'estiu, s'ha fet un avançament de l'òpera d'Antoni Ros Marbà, que està prevista al Liceu per la temporada 2024-2025, amb algunes escenes cantades per sopranos, tenors, que formaran part de l'elenc d'aquesta òpera en el Gran Teatre del Liceu.
La cloenda d'enguany va ser, com sempre és, a dalt del cementiri, davant de la tomba simbòlica de Walter Benjamin, on es reuneixen autoritats intel·lectuals per fer una ofrena floral i recordar la figura de Walter Benjamin. Es van llegir alguns poemes, especialment el poema de l'Angelus Novus, de la tesi novena de les tesis de la filosofia de la història, i també la soprano Anna Campmany va cantar la curta estrofa final de l'òpera Benjamin a Portbou d'Antoni Ros Marbà, qui, acompanyat de l'alcalde, van fer l'ofrena floral a la tomba simbòlica de Walter Benjamin.